han vingut els bombers perquè no tenien del tot clar si era un edifici possible habitable o no, si hi havia moltes runes o si hi havia algun lloc que no es pogués habitar. El que tenim pensat aquí és el fer un centre social per estudiants, segurament una biblioteca, un lloc per estudi, poder fer xerrades, poder fer debats. I per altra banda, a més, com l'edifici donava bastant de sí, ja s'havia plantejat des d'un principi la idea de portar famílies desnonades, reallotjar-les en l'edifici, fer un tractament amb elles, poder veure com pot sortir aquesta idea endavant, no? Una mica amb la idea mateixa de l'edifici del 15O, d'allà de Nou Barris, fer un treball semblant.